ciutat de Terrassa. Quatre en set, puntuació estil. 4 en 7, 4 en 6. A pista, Laia Martínez, Sagrada, Daphne i Rodríguez. Venga, guapa! Puntuació de dificultat per Laia Martínez del Club Hospitalet. Quatre en 9, 4 en 8, 4 en 8. Puntuació estil. 5 en 0, 5 en 0, 5 en 0. A pista...